A Catalunya, l'any 2016, més del 22% de la població es trobava en risc de pobresa o d'exclusió social. A l'àrea metropolitana de Barcelona, cada any hi ha 3.500 morts prematures causades per la contaminació de l'aire. L'any 2014, el 57,3% dels gasos d'efecte hivernacle de tot Catalunya es van emetre a la demarcació de Barcelona. L'1% més ric de la població mundial té més riquesa que el 99% restant. Per capgirar situacions com aquestes, la Diputació de Barcelona està compromesa amb l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible, que recull 17 objectius encaminats principalment a posar fi a la pobresa, lluitar contra la desigualtat i la injustícia i aturar els efectes del canvi climàtic. L'Agenda 2030 va ser adoptada pels líders mundials a la Cimera de les Nacions Unides, celebrada l'any 2015. Els ODS són universals i impliquen tots els països del món. Per a la implementació de les agendes globals, el paper dels governs locals i regionals és clau. La Diputació de Barcelona es compromet amb el desenvolupament de l'Agenda 2030 i alinea els objectius del Pla de Mandat amb els 17 ODS. En una primera fase, la Diputació estableix com a prioritaris 4 projectes estratègics. L'erradicació de la pobresa, garantint un habitatge digne per a tothom, el dret a l'energia i una alimentació saludable. La promoció del turisme sostenible i de proximitat, amb polítiques que fomentin la cultura i els productes locals. La lluita contra el canvi climàtic, amb una planificació energètica per impulsar ciutats i comunitats sostenibles. I l'accés públic a la informació, per garantir una educació inclusiva, equitativa i igualitària. Per això, la teva implicació en accions del dia a dia és imprescindible i molt necessària. Si fas un consum responsable i de proximitat, dinamitzes l'economia local, redueixes les emissions de gasos d'efecte hivernacle i generes menys residus. Quan preveus clàusules de responsabilitat social als plecs de contractació, col·labores a crear llocs de treball dignes i a disminuir la desigualtat social. Si tanques l'aixeta, ajudes a evitar les sequeres i a mantenir l'agricultura de proximitat. Quan utilitzes el transport públic, la bicicleta o camines, fas salut i contribueixes a tenir una ciutat amb l'aire més net, menys sorollosa i més segura. T'hi compromets?